Ciutat de Lima, capital de Perú. Fa fred. Aquests són els semàfors. T'indiquen quan s'acaba el vermell. Canvien a verd i t'indiquen quanta estona estarà en verd. No fa tant de fred. Fa fred. No tant. Bastant. Hi ha molts més ocells dels que mai ningú hagi imaginat. Para exportar, esto tiene que tener 8 centímetros. Y el exportador sabe, es consciente de que este señor se ha reproducido. ¿Me han comprendido? Sí, ¿Ya? sí. Està tot filmat! Estem al mirador del còndor amb una alçada enorme. Hi ha un huevo de còndors, no em pensava veure cap. I aquí estic amb el meu germà, Ferran. Anem a preguntar-li al meu germà, aviam, doncs, què opina de tot això. Ferran, Bueno, estic intentant, bonic el còndor. Intento enganxar algun. Però bonic, no t'esperaves veure'ls tan a prop. No. Home, no, tan a prop. Pensaves que estarien més lluny. Sí, segurament sí. Impressionant aquest que està aquí parat. Molt bonic. També hem vist un colibrí. Efectivament, sí, l'he fet una foto. T'ha quedat bé? Molt a prop. L'he enganxat bé. Doncs aquestes són les impressions del meu germà. Per aquí veieu com hi ha moltíssima gent i tots fan panoràmiques d'aquest vell animal. Tinc una mica de febre encara, però recuperaré d'aquí ben aviat i estaré amb vosaltres. Adeu. Després de tot un puto dia amb un puto autobús hem arribat a Cuzco, una ciutat que sortim de l'hotel tot just ara mateix i és magnífica. Estem a la plaça d'Armes i em sembla que aquesta és una ciutat que valdrà molt i molt la pena. Demà tenim tot el dia lliure, però hem sortit a donar una volta perquè creiem que això és fantàstic. I trobem, casualment, el meu germà. Hola, què tal? Ferran, Cuzco sembla una bonica ciutat. Home, sí, Cuzco jo crec que és el millor que hem vist fins ara, Sí, inclús millor que els animals i tot, fixa't. Inclús millor que els animals. Perdó, que està en un vídeo. Tot això, la plaça, el poble, genial, tio. I el carrer pel que hem baixat, magnífic. I a la Casa Andina també estem molt ben allotjats. Habitació 214. Sí, genial. La veritat és que sí. Vols afegir alguna cosa? No sé si Machu Picchu suposo... No sé si superarà això, però déu-n'hi-do. Aquesta ciutat té pinta de ser molt interessant. Ja estava previngut, ja sabia de què anava el tema. Jo sabia que Cuzco era... Has llegit molt la guia durant el viatge, t'he vist? No, però Cuzco ja ho coneixia abans. Només sabia Cuzco i Machu Picchu, jo. Vale. Vaig a veure si algú més ens pot donar doncs una... Los que traéis cámara. Sembla que aquesta ciutat és molt maca. Perdona? Sembla que aquesta ciutat serà molt maca. Preciosa, ens la patejarem demà de dalt a baix. Molt bé, Sembla bé. Gianni, esta ciudad es magnífica. Sí, ¿tú crees? Gracias, te agradezco mucho. Muy bien, ¿quieres despedirte, por favor? Sabía que te iba a gustar mucho. Adiós. ¿Despedirme? ¿Por qué despedirme? Porque estoy grabando. Adiós. Poblat de Ollantaytambo, un lloc magnífic on hi ha una fortalesa inca o preinca, un temple del sol, una zona realment extraordinària, on ens ha portat l'autobús després d'una hora i mitja, més o menys, i la veritat és que no ens imaginàvem. Després anirem a una altra que es diu Pisac, també filmarem, però de moment aquesta no ens imaginàvem que hagués sigut tan espectacular. I per art de Birli i Birloque he trobat el meu germà. Aquí vaig a preguntar-li una mica què li ha semblat tot aquest poblat. Sí, ja acabo de sortir, Has girat. Sí, molt guai això, tio. Sí. Sembla que el de Pisac és encara millor, Però això ja és potent. Has tingut mal d'alçada? Has tingut algun problema amb el vertigen? No.
Gens ni mica. Les terrasses mica de són una cosa però- impressionant, sí, perquè veiem l'alçada, que és tremenda, i allò d'allà dalt seria doncs el Temple del Sol i bueno, seguim ruta, Ferran, fins a Písec, també. Ja està el tema, ja. Ja està, Acabat. sí. D'acord? Molt bé. Filmarem una mica el meu germà conforme se'n va. I diu adéu. Sí, perdona, una cosa més només. Sembla que Gianni s'ha rilat i no ha volgut pujar. Hòstia, és veritat, no? M'estàs filmant, Sí. cabron? I per això, per aquesta tonteria em Sí, filmes? és que m'ha pagat pel cap la pregunta i Pues no em sé, sembla que era bona. Tenia tos, però estava bé de febre. Quines coses. No sense esforç hem arribat per fi a la ciutadella del Machu Picchu. És absolutament bestial. És una meravella realment estar aquí. Em sembla que la veureu aquí darrere meu. És una autèntica passada. Hem pujat 10 minutets des de l'entrada i ja estem aquí, per fi hem arribat. Farem una toma. Tot això és el que Pachacutec va decidir construir amb un emplaçament tan bonic. Una llama, ja. I amb una sort que encara ara estic al·lucinant, trobo el meu germà. Ferran, Machu Picchu, un lloc. Estaves per aquí, no? Machu Picchu, què sembla de moment, Ferran? Bestial, no? Sí. Molt guai, tio. Està tot trencant, no, per això? Ha estat molt normal, això, o no? No no. és normal. No deuen haver entrat aquesta nit passada. A robar. A robar. Gràcies, Ferran, per aquesta bonica... Ja he saludat abans, per això. Has vist la llama? No. A veure, Menjant. Ferran cap a la paret. Tonto. Ferran, treu el braç. Oi, Ferran. Un caramel? Hosti, m'hagués espatllat. Jo t'hem dit que Ferran surt, és la frase del... Sí, pensava que volíeu dir que sortit que no em fotés mal. Intuir que sobraves, hombre. Jo pensava que vetllàveu per mi. Coronu, al cim del Machu Picchu, ara mateix. Allà baix està la ciutadella del Machu Picchu i a davant el Huayna Picchu. Allà està el meu germà i la Gemma, que ha anat més ràpid que jo. I en aquest moment, qual calleja de 4, aconsegueixo un altre objectiu que m'havia fixat, que és arribar aquí dalt. Fixeu-vos quina vista més bonica que tenim. Hem arribat al paradís i mentre el meu germà i jo hem fet una volta per inspeccionar, veure animals, les nenes han fet això. A veure, estem fent això en present, però abans hem fet també una volta pels voltants d'aquest Ecolodge. Hem vist una flor preciosa, uns ocells de colors molt bonics i ara descansem aquí abans de la sortida. Gràcies. Toma ja. Hola. Jo estic aquí llegint, que consti que estic llegint. Jo estic... Aquesta noia sempre estava amb el meu germà. Què dius? Si la fiques tan avall... Mira-la! Molt bé, Ferran! Vil BCN. T'he filmat, Ferran, a més, tio, increïble. M'has filmat? Sí, estava filmat. Vil BCN, molt bé. Molt bé. S'ha preparat mogollons, mira-lo. És mona, S'ha preparat la tira, el Pau. I va dir surt. Veu com sega, Ojo, Ferran, que ho faci ell. Espera, hay negra y la blanca. ¿Qué te parece mi hermano como pescador? Por ahí nomás. Esto saldrá en la tele, ¿eh? Este- Esto saldrá en la tele, que yo soy del canal de televisión. Entonces, avísame, pues. Claro que nos arreglamos. No, ya está, ya hace mucho rato que te filmo. Molt bé, Ferran, eh? Vols dir alguna cosa a la càmera? No, no. T'ho he dit com es feia i a la primera Gràcies, Ferran. s'havia de tirar fort. Vinga, va. Le devolvemos otra Por vez. favor. Sí. Que no mora. Que pes... Bueno, estic fent una marxa nocturna sol perquè ningú ha volgut venir i sóc l'únic que aguanta. Així que me'n vaig solet, aviam si trobo taràntules o vés a saber tu quin collons d'animals. Vinga, adéu!